Carles! Tornem a la càrrega amb els llibres de Sènia. Després d'este mes de gener tan complicat, sense oblidar-nos de les festes de Nadal. Així que anem a veure si recuperem un poquet de ganes, un poquet de vida, un poquet de tot. I és per això que comencem l'any amb força parlant de... dones! I la nostra primera dona és l'escriptora italiana Dacia Maraini, qui ens conta les experiències doloroses i discriminatòries de 8 dones. Anteriorment també havia fet un teatre sobre aquestes mateixes dones. Baix a la descripció us deixo l'enllaç perquè pugueu accedir a veure el teatre i a més també a assabentar-se de tots els casos que poden existir en aquest món. Malauradament només hi haurà 8 experiències, però hi ha moltíssimes més. El seu objectiu és que se n'adonem que la violència i la discriminació no està tan lluny de casa nostra, que això és la quotidianitat de moltes dones. A continuació, vos llegiré un fragment del 6è capítol del llibre per a que els passos d'Amina no siguin tan lleugers. La llei del seu país prohibeix la lapidació, però darrerament els religiosos han imposat les seues lleis, que fan referència directa a Déu, i tenen molta més força que qualsevol estat. Amina ha estat condemnada a la lapidació, tot i el parer contrari dels jutges civils. Els religiosos ja l'han condemnada. Només una gran protesta mundial pot salvar-la. Només una crida internacional que posa en discussió la imatge del seu país. Insistís que aquest és un llibre que hauria d'obrir-nos els ulls i fer-nos veure que al nostre voltant hi ha molts tipus de violència i discriminació i que l'última cosa que hem de fer és obviar-ho i deixar d'actuar. I després d'aquest moment de conscienciació, que espere pagui la pena, passem de llegir les experiències de 8 dones per llegir un llibre escrit entre 10 dones i l'epíleg del qual compta amb Maria la Cueva. Aquest llibre és Entre dones i l'han escrit Núria Cadenes, Isabel Canet Ferrer, Mercè Climent, Maria Josep Escrivà, Isabel García Canet, Pepa Guardiola, Carme Manuel, Anna Moner, Iris Picó i Raquel Ricard. Aquest és el primer llibre que recull escrits fets únicament per dones. I a banda, les protagonistes són exclusivament personatges femenins. Si voleu saber més sobre el llibre i les seues 10 escriptores, vos deixo la descripció un enllaç on podeu trobar l'article on van entrevistar a 7 de les 10 al diari Puntes. I abans de passar al tercer i últim llibre que estava previst per a aquest capítol, vaig a fer un paronet perquè m'agradaria recomanar-vos i parlar-vos sobre el llibre que m'estic llegint ara, entre molts, que és Nosaltres les Fusterianes. Aquest llibre és un recull de les reflexions de 140 dones sobre l'obra de Joan Fuster. La seva publicació va coincidir amb el 25è aniversari de la mort del gran fuster, qui sempre està amb nosaltres. Les 140 dones són representants de Catalunya, de València, de les Illes, de Catalunya Nord, Andorra, la Franja i l'Alguer. Així que, per favor, no dubteu en cap moment en agafar el llibre i pegar-li una ulladeta a les diverses reflexions que hi ha de cadascuna d'aquestes grans dones. Per acabar, i tornant un poc al guió, agafaré el tercer i últim llibre d'aquest capítol, que es diu Il·lustres Valencians Il·lustrats. És una selecció il·lustrada de valencians i valencianes nascuts i nascudes entre els segles XIX i XX, els quals destacaren per la seva aportació al món de l'art i de la cultura. Perquè el que ens trobem en aquest llibre, com podeu veure, és la il·lustració de cadascuna d'aquestes persones amb les seues dades i tot allò que va aportar a aquest món. Crec que a partir d'ara m'aficionaré una miqueta més als llibres il·lustrats, així que ja sabeu, a descobrir coses! I fins ací arriba el capítol d'avui. Espero que vos hagi agradat i que, sobretot, hagueu apuntat els noms dels llibres que vos he recomanat. I no oblideu que la literatura té nom de dona!